Anem a veure els favorits o els preferits. Una manera de guardar webs, enllaços, links de l'escriptori, o una nota. En principi, quan l'obriu, us trobareu aquesta pantalla buida. Podreu seleccionar els preferits i afegir-ne un. I dir comptabilitat, va. Una altra. Va, despeses. Una altra. Llum. És una estructura d'arbre. Si dins de comptabilitat volem marquem comptabilitat i afegim aquí ingressos. Més despeses. Afegim. Més despeses. Però llavors també volem afegir utilitats, va. Utilitats. Llavors, teniu diferents formes d'afegir coses. Per exemple, dius, mira, el Word el voldria posar aquí, les utilitats. Poso Word. Aquesta carpeta també. Swing. I ens va afegint rames d'aquests arbres allà on estigui i marcada. Una altra cosa podria ser que busquéssim una pàgina teatre. Busquem una web, per exemple, la cartellera. Si això ho fem així, si agafem el text i l'arrastrem aquí, teatre, teatres, també. Però ara diem, hòstia, no, mira, aquest no el voldria, voldria fer un de particular, va. I aquest teatre no el vull aquí, el vull aquí. I ens l'ha passat a l'altre. D'aquí també ho podem moure amunt i avall. Una altra manera d'afegir seria, per exemple, timeout, va. Seria, apretant control C, ho copiem i venim aquí i li diem paste. I aquí, timeout. Val? I també ens ha agafat l'adreça. Podem anar fent així. Podem modificar si és que hi ha alguna cosa, teatres i l'adreça. Aquí tindríem tota l'adreça. Podem borrar, esborrar aquest, per exemple. I podem, ara ja podríem, si apretem dos clics, se'ns obrirà el Word. Si apretem la carpeta de Swing, se'ns en va directament a la carpeta de Swing. Si apretem Time Out, se'ns en va al Time Out. Val. Llavors, podem anar afegint, bueno, diferents utilitats, Spotify. Podem, una altra carpeta, podem anar fent nivells, i aquest link aquí, que és Meteo. I sempre apretar el botó de guardar. Original és el que està gravat,
és tornar a l'original. Si apretem, ens ho torna a posar tot aquí. Hi ha una altra cosa interessant, que és el buscar. Aquí, si per exemple posem, ja ens marca en vermell totes els favorits que hi hagi. Ja. Si posem swing, doncs, només ja apretant les dues lletretes ja se'ns en va. Si posem time, time out, val? Per poder localitzar. Sempre aquests quadradets podem obrir, tancar, val? En principi ens ho treu tot obert. Llavors tenim això que és per tot obert i aquest és per tot tancat. Només aquest primer nivell ja ens indica quins tenen subramals. Si apretem aquest, el primer fletxa cap allà, ens desplega el primer ramal, el segon i el tercer. I després podem anar tirant enrere el tercer, el segon i el primer. Val? Per últim, hi ha una cosa més que podeu fer aquí. Per exemple, seleccionar párrafo, dir-li copiar, i paste. Per exemple, això, si no hi ha cap puesto seleccionat, ens avisa que primer tenim que seleccionar un lloc aquí. I aquí li posem, pues, text teatre. Llavors, clar, això, com que no és ni una web ni un d'això, quan apretem així dues vegades ens sortirà el que ens hem guardat. Val? I això, en principi, és tot el de favorits.